Dictat. Diumenge passat. Vingueren. Jaume i els seus pares a passar la vesprada a casa. Punt i seguit. Mentre es feien un cafè, mon pare i el de Jaume es posaren a recordar les vesprades que passaven junts escoltant les cançons dels seus grups de rock preferits, en cintes de casset. Punt i seguit. Aleshores, mon pare anà al traster i en tragué un aparell negre i cromat enorme, amb un altaveu a cada costat. I digué:
guionet, a que no sabíeu que encara guarde aquell radiocasset? Interrogació. Final del dictat.